Bueno, és un partit de pretemporada, no? Hem de seguir, hem de seguir el nostre camí marcat, no tenim, és partit per posar l'equip a prova, no? El rival també ens ha exigit, no? Al principi ens ha sorprès una miqueta, hi ha hagut cosetes que hem hagut d'ajustar, que crec que al final de la primera part hem pogut ajustar una mica millor, i després sí que a la mitja part ho hem acabat de solventar, no? I d'alguna manera, estic molt content, la gent té moltes ganes, els nois tenen molta ambició, veig la gent molt dinàmica, amb moltes ganes de treballar, i això és amb el que em quedo i amb l'important. El fet que s'hagi posat de cara ràpidament al partit ha facilitat les coses, no? Imagino. Sí, sempre facilita les coses, no? Posar-te per davant amb el marcador, però ja et dic, més enllà d'això ha sigut un partit complicat, no? Però sí que nosaltres sabíem que ells estaven gent a davant per vindre'ns a pressionar. Després nosaltres tindríem espais, no? Per córrer darrere i precisament tenim jugadors ràpids, jugadors en presència d'àrea que realment ho hem sabut aprofitar, i crec que segon cop que arribem fem gol, i això és molt important i és algo a tenir en compte. Estàs content amb el nivell de l'equip en el que portem de preparació, 3 setmanes? Sí, és molt aviat perquè hi ha moltes coses a treballar, hi ha moltes coses que encara no tenim ben estructurades, no? I precisament avui un petit canvi que ens ha fet el rival ens ha fet ballar una miqueta, i això no ens agrada, no? Nosaltres el que volem és un equip solvent, que tingui resposta a qualsevol situació, i hem de seguir treballant, però molt content. Ja et dic, la predisposició de tots és increïble i el treball també, per tant no tinc res més a demanar-los.